Sí, hola companys, aquí estem, Ràdio Ciutat de Tarragona, davant de l'estand de la Costa Daurada, a Fitur, a Madrid, ja estem amb la presidenta de la Diputació, què tal? Hola, molt bona tarda, doncs sí, cita obligada aquí al Fitur, és una cita en l'agenda doncs, obligada per poder estar al costat del sector turístic i també des de la Diputació de Tarragona i en concret doncs, des del Patronat de Turisme de la nostra Diputació amb les dues marques, no? Costa Daurada i Terres de l'Ebre, doncs, fer també aquest contacte amb els diferents patronats de turisme de tota la nostra demarcació i mirar doncs, de presentar els atractius que tenim al nostre territori, que són molts i variats. Com d'important és Fitur per a la Costa Daurada i per a la Diputació? Doncs és molt important perquè fem contactes des de companyies aèries, tour operadors, agències de viatges, per tal doncs, de que augmentem no, la nostra demanda en el nostre territori i que, per tant, el dinamisme d'aquest sector, que és tan important per al PIB de la nostra demarcació, doncs, continuï a l'alça, sobretot després del període que hem hagut de patir tots plegats de la Covid, en què hem de doncs, consolidar aquesta mena de represa que ja existeix. Precisament, com està la situació a nivell turístic al nostre territori? El 2023 hi ha hagut molt bones dades, tant per ocupació com també pel nombre de pernoctacions, sobretot doncs, Costa Daurada, ja sabeu, doncs, més amb un públic, amb un mercat més internacional, però Terres de l'Ebre amb un mercat més nacional, més català, que doncs, ens va conèixer també arran de la Covid, on es posava molt més en valor tot el que fa referència a la sostenibilitat ambiental, al contacte amb la natura, un turisme més familiar. Per tant, el nombre de pernoctacions doncs estem assolint ja, tant amb una marca com amb l'altra, més o menys les xifres del 2019, potser una miqueta inferiors encara, tot i que ha augmentat el nombre de visitants, perquè les estades doncs, són una miqueta més curtes, segurament una miqueta influenciats per la situació una miqueta d'augment doncs, del preu de la bossa de la compra, una miqueta no, de crisi econòmica que sí que percebem, però que en canvi amb l'augment del nombre de visitants doncs, queda del tot pal·liat. I d'altra banda també pel que fa a l'aeroport de Reus també molt bones xifres, perquè aquesta vegada sí que també hem superat ja el milió de passatgers i per tant hem augmentat en percentatge també aproximadament un 14% doncs el nombre de passatgers en relació amb l'any passat, amb el 2022. I les expectatives pel 24 també són molt positives perquè doncs augmentem també el nombre de rutes, ara en teníem 23, en tindrem 26, augmentem també el nombre de companyies aèries, estàvem amb 5, ara ja ens n'anem amb 8 i segurament les previsions és d'un augment d'aproximadament un 16% també d'activitat de passatgers. Per tant, rondarem el 1.100.000, el 1.200.000 passatgers a l'aeroport aquest 2024. Pel que dius, sembla que no s'estigui notant ja la guerra a Ucraïna. Bé, en certa manera sí, pel que et deia de la despesa que puguin fer, per exemple, els turistes, sí que és cert que doncs, amb el tema de la despesa hem vist una miqueta de disminució i amb el tema de les pernoctacions tampoc no hem arribat encara al 2019 perquè no s'allarga massa l'estada. Per tant, si estàvem al voltant dels 4 dies, ara potser estem als 3,6 de mitja d'estada. Per tant, amb això encara hi ha marge de millora, però com et deia, les perspectives de cara al 24 són molt bones. Per exemple, en tema de vols, és molt important que l'aeroport de Reus hagi mantingut vols molt importants com el de Reus-París, que començarà ara ben aviat, el 31 de març, i també que hàgim recuperat la companyia EasyJet amb vols cap a Londres-Luton i cap a Manchester, perquè ja sabeu que per Costa Daurada sobretot doncs tot el que és el mercat britànic, el mercat anglès és important i ara havia disminuït una mica en favor del mercat irlandès. Hem de mirar de recuperar també el que és el mercat britànic per contrarrestar doncs aquella davallada que hi va haver en el seu moment del mercat rus, que va ser doncs un mercat molt important, també pel fet de que allargava bastant el que era la seva estada, no? I per tant també el nombre de pernoctacions. Però bé, el sector està animat, des de la taula de l'aeroport de Reus doncs s'està fent un esforç constant per mantenir aquests vols i fins i tot doncs, per augmentar-los i crec que hem d'estar animats i que crec que això es palpa també avui aquí en el Fitur. Avui també ens hem trobat amb una novetat i és que Salou compta amb un estand propi, això sí, dins de la Costa Daurada. Com ha sorgit aquesta novetat?
Forma part del conveni Corner, novament l'Ajuntament de Salou. L'any passat doncs, no hi va ser, enguany torna a ser el conveni Corner, de la qual cosa n'estem doncs, francament contents, perquè això doncs, enforteix la marca Costa Daurada, però és cert que doncs, disposa d'unes peculiaritats dins del nostre Corner, no? D'aquí de Costa Daurada, perquè és evident que Salou té unes potencialitats com les té doncs, altres municipis, com pot ser Tarragona, com pot ser Reus, com pot ser Cambrils, doncs, que s'ha parlat amb el president del patronat de la Diputació de Turisme i que hem convingut que estaria bé que tinguessin aquesta presència amb aquesta peculiaritat. Suposo que també de cara a l'any vinent aquest estand de Catalunya també segurament canviarà i per tant també crec que altres municipis que també tenen aquesta força i que tenen aquests atractius tinguin també doncs, el seu pes peculiar que també doncs, ens acaba enfortint a la marca en conjunt. Sé que vostè és reusenca, després li preguntaré per Reus, anem primer amb Tarragona. Just abans de que comencés aquesta fira de Fitur, s'han sabut les dades turístiques de Tarragona, que milloren les de l'any passat. També quina valoració es fa des de la Diputació? Fantàstica, molt positiva. De fet, Tarragona crec que també s'incorporarà en el que és l'aliança turística en la qual doncs, hi ha Reus, Salou, Cambrils i La Pineda. Per tant, això també els enforteix com a aliança turística i, evidentment, és patrimoni de la humanitat, Tarragona. No? La Tàrraco romana doncs, ens ofereix un tret distintiu que altres destinacions del món no tenen. Per tant, això és el que hem de posar en valor. També l'aposta que s'està fent doncs, pel món dels creuers, de creuers també, que també s'estan conscienciant cada cop més pel tema de la sostenibilitat i que també fan doncs, que augmentin el nombre de visitants a la ciutat de Tarragona a través d'altres vies. No només a través doncs, de l'aeroport de Reus o també a través doncs, del vehicle particular, que podrien ser doncs, dos dels mitjans que s'utilitzen més, sinó també a través del creuer doncs, en què fan parada aquí a Tarragona i poden disfrutar de l'atractiu principalment de Tarragona ciutat, però després també fins i tot fer alguna excursió, fer alguna escapada amb algun altre municipi del voltant que també doncs, ofereix realment atractius molt, molt diversos i atractius alhora. I a Tarragona ara sí, passem a Reus. Quina és la situació turística de Reus? També molt positiva. De fet, les dades ara últimes que disposem en la campanya de Nadal són realment molt, molt, molt positives, en el sentit que hem augmentat el nombre de visitants en molts dels equipaments turístics que tenim. Per exemple, el Gaudí Centre, més del 20%, i l'Institut Pere Mata, també gairebé un 40% més de visitants. Això també és fruit doncs, d'aquesta inversió que s'ha volgut fer en el Pere Mata, no? Perquè hi hagi aquell espai immersiu, i que també s'hagi apostat doncs, perquè es vegi com una de les obres referents del també genial arquitecte d'en Domènec Montaner, que com sabeu aquest 2023 hem commemorat l'any i això també ens ha ajudat a que molta gent conegués la ciutat de Reus a partir de l'obra de Domènec Montaner. Però d'altra banda també altres atractius que estem promocionant molt i que hi volem posar molt d'èmfasi com a ciutat, que és la marca Vermuts de Reus. Creiem que tot el que fa referència a l'enogastronomia doncs, és un pilar fonamental a nivell turístic i ho potenciarem molt també aquí a la ciutat de Madrid perquè creiem que és un públic, un mercat, evidentment nombrós i que es pot sentir atret doncs, per tot el que comporta doncs, el món del vermut. No, no només conèixer doncs, la seva història, com s'elabora, etc., sinó també gaudir d'un vermut, que també és un acte en definitiva social i que pot venir acompanyat doncs, també de degustacions gastronòmiques. Noemí Llaurador, presidenta de la Diputació, moltíssimes gràcies. Doncs ja ho veieu, companys, les dades turístiques de Tarragona estan en auge, cada any estem millorant, estem superant rècords, esperem que aquest també sigui un molt bon 2024.